La rumba catalana és un gènere musical nascut al si de les comunitats de gitanos catalans i que va veure la llum a mitjans del segle XX. Sorgeix de la confluència de ritmes d'arrel antillana amb l'evolució d'alguns pals flamencs, amb la tècnica guitarrista del ventilador com a una de les seves característiques principals. La rumba rep un flux d'estils musicals molt diversos. La seva eclosió comercial i discogràfica té lloc durant la segona meitat dels anys 60 i des de llavors ha patit altibaixos diversos. Tanmateix, ha aconseguit arribar fins a l'actualitat amb una salut envejable. La rumba catalana és un gènere autòcton nascut a Europa durant el segle XX i creiem que és necessària la seva defensa i promoció. Per això, al voltant d'aquest nou moviment, hem copsat una demanda comuna al nostre col·lectiu: treballar per al reconeixement de la rumba catalana. Actualment, la nostra rumba està gaudint d'un moment àlgid, una nova oportunitat històrica. Sorgeixen nous músics que la renoven. Es consoliden aquells que històricament l'han defensat. Neix una programació estable a la ciutat de Barcelona mitjançant el Rumba Club. Algunes festes majors, programacions de les administracions, sales i promotors privats tornen a comptar amb la rumba. Els sotassignants ens considerem part fonamental d'aquest moviment musical anomenat rumba catalana i totes ens proposem treballar en comú per assolir una sèrie d'objectius d'interès social i cultural per al nostre col·lectiu i per la cultura i la societat catalana. Per a fer possible aquests objectius ens autoconstituïm en la plataforma de la rumba catalana. La plataforma de la rumba catalana neix amb la voluntat de ser un ens de consens i treball unitari que fugirà del lucre individual i col·lectiu, sent la seva principal línia estratègica l'assoliment dels objectius d'aquest manifest. La plataforma de la rumba catalana crea un règim intern que fixarà el seu funcionament i els seus representants, així com les seves eines de gestió per a fer possible els seus objectius. La plataforma de la rumba catalana fixa els següents objectius de treball. Treballar conjuntament amb les administracions públiques del país per al reconeixement de la rumba catalana com a música popular i tradicional catalana, en cometes, des de música fins a catalana. Hi havia hagut aportacions en molts nivells, hem trobat que aquest era el millor redactat perquè ja implicita dintre de si mateix el fet de ser autòctona i el fet de ser patrimoni cultural. Punt número 2. Coordinar esforços conjuntament amb les administracions i la societat catalana per al reconeixement de les figures artístiques que l'han impulsat i l'han donat a conèixer. Punt número 3. Treballar conjuntament amb les administracions públiques catalanes i amb aquells agents socials que siguin necessaris per fer possible la Casa de la Rumba. La Casa de la Rumba ha de ser un equipament digne i un projecte que garanteixi i generi la documentació, la difusió, la investigació, la innovació, el foment de la creació i la transmissió de coneixements al voltant de la rumba catalana. Punt número 4. Establir mecanismes de coordinació amb agents culturals, autors, intèrprets, etc. per l'exportació de la rumba catalana als circuits, festivals i escenaris de la resta del món. Punt número 5. Treballar conjuntament amb agents culturals i públics, autors, intèrprets, per a promoure la presència de la rumba catalana als principals escenaris del país, festivals, festes majors, la Mercè, etc. Punt número 6. Establir mecanismes de coordinació interns i externs per assolir eines de promoció i professionalització d'artistes emergents. Punt número 7. Treballar conjuntament amb universitats, centres de recerca, grups d'investigació, institucions públiques i entitats socials per tal d'impulsar la recerca i l'estudi de la rumba catalana, contribuint a generar un corpus de coneixement sobre aquest gènere musical i tot el que l'envolta. Punt número 8. Treballar conjuntament amb centres educatius, escoles, museus, institucions públiques, entitats socials i altres agents de l'àmbit de l'educació i la pedagogia per tal de garantir la transmissió de coneixements musicals i no musicals de la rumba catalana. Y con esto hay un bizcocho. Pasaríamos a la votación y yo me voy, entonces puedo hacer su... Pasamos a la votación entonces del manifiesto. ¿Votos en contra del manifiesto? ¿Abstenciones? ¿Votos a favor? Unanimitat. Aprovat manifest, aprovat règim intern. Moltes gràcies.